Bé, la primera cosa que s'ha de tenir en compte és que ningú mira el número 11 del Google, saps? La vostra pàgina ha d'aparèixer entre els 10 primers. Aleshores, com s'arriba a estar entre els 10 primers, no? Doncs, primerament, pagant. Tu pagues al buscador i apareixes més amunt. És a dir, a França, a qui paga mana, funciona també, O sigui, paguem i obtenim posicionaments més bons. Però no és l'única cosa que podeu fer, hi ha altres coses que no han de costar diners. Sí, per exemple, tenir links, no? Quants més links tens a la teva pàgina, més amunt surt la teva pàgina. Llavors surt l'empresari llest i diu, sí, hombre, li posaré aquí el link a la competència i a tots els altres ni hablar. No, és així, quan més links té una pàgina web, més referenciada és, més surt. I això és molt important. Llavors s'acaba de dir, sí, hombre, a sobre. No, a sobre no. És que no veu vostè que s'està posant aquí pedres a la taulada? D'acord? És una petita reflexió, un puntet així més. Després, segons les paraules claus que poses tu al motor de cerca, és a dir, s'ha de fer s'ha d'investigar quines són les paraules que més et convenen segons la búsqueda que fas amb una persona, no? És molt important al respecte que sapigueu al francès això existeixen llistats. Ja em sembla que una pàgina web dona els llistats de les paraules que cada nacionalitat, que cada mercat utilitza per buscar turisme rural. Turisme rural, en el seu cas, és un producte que es comercialitza molt a través de la xarxa, no? I al francès pot arribar fins i tot posar village rural, no? O village vacances. Llavors, hem de saber que aquesta paraula és la paraula clau que el francès, per exemple, nosaltres per tota aquesta oferta de sol i platja no diem mai sol i platja. Se n'han dit són els anglesos, però ja esteu traduint si penseu que és soleil et plage, no, és balnéaire. Vacances balnéaire, dels balnearis, sabeu? Llavors hem de buscar una miqueta paraules com découverte, això és molt francès, la découverte, és la descoberta, no? Llavors us buscaran per les rutes, més que route turístic, route, imagineu, route de la degustació de vin, no, degustació o découverte. Veieu? Llavors, tot això hi ha un llistat molt propi del país, però no m'ho invento jo, és així com la gent es posa a l'Orange, perquè preferim l'Orange que no pas a Yahoo o al Google, amb aquest posicionament, o a les pàgines web fins i tot. I tapegem una cosa que és molt típic nostre, d'acord? Llavors heu de saber quines són les coses, perquè són aquestes paraules claus les que després les heu, és a dir, quan les cliquin ha de sortir entre les top 10, perquè vosaltres ho feu, ningú llegeix fins al 15. Jo em quedo amb els 3 primers, 4 i 5, dic 10 perquè són positius. Top 10, no els diria pas, els francesos sentir que he posat top 10. Són les 10 premiers, no? Però és veritat, això és molt important, teniu en compte, d'acord? Links, sigueu oberts, sortireu millor parats. Si teniu una mica de dinerets i paga mana, sortireu una mica més referenciats, no? I evidentment, doncs, sobretot, tenir la gran sort que quan més clics us fan, més sortireu a dalt. Són les claus màgiques, no ens ho hem inventat, sinó que és així, d'acord? Feina dura, per això. Després, el fer una pàgina per al Mercat Francès com fer una pàgina nova, o sigui, no val traduir una pàgina d'una altra llengua i està supervisat.